La vespa asiàtica és una espècie invasora que es va detectar a Catalunya l'any 2012. Des de llavors s'ha anat estenent progressivament per tot el territori. És una espècie depredadora que pot capturar una alta diversitat d'artròpodes, però mostra una clara predilecció per les abelles de la mel. La pressió que exerceix és molt variable al llarg de l'any, entre anys i també al llarg del territori. Actualment, però, no existeix cap estudi que analitzi com varia aquesta abundància en els abellars, ni tampoc es disposa d'una eina que permeti dur a terme aquesta anàlisi en un territori relativament extens. Dins el marc del projecte Alerta Velutina, hem dissenyat una aplicació mòbil i una pàgina web amb l'objectiu de posar a disposició del sector apícola i dels gestors una eina digital i pràctica per al seguiment i la gestió de l'impacte de la vespa asiàtica en explotacions apícoles a nivell català. El funcionament de l'aplicació és molt senzill. Primer de tot, cal descarregar-se l'aplicació mòbil des dels llocs oficials segons el tipus de telèfon que tinguem. I un cop instal·lada, caldrà registrar-se amb un correu electrònic i una contrasenya. Un cop dins de l'aplicació, trobem dos apartats, l'apartat de comptatges i l'apartat d'assentaments. A l'apartat d'assentaments trobem un llistat de tots els assentaments que tenim registrats i en l'apartat de comptatges hi ha un registre de tots els comptatges que han anat realitzats ordenats per data. Per començar a utilitzar l'aplicació cal registrar un assentament. Registrem un assentament, hi posem el nom, el nombre de caixes que té, les mesures de protecció i la localització d'aquest assentament. Municipi, i si es vol, es pot georreferenciar l'assentament de forma més precisa. Un cop desat l'assentament, es pot iniciar el comptatge. Per afegir un comptatge, cliquem Afegir comptatge, ens demana a quin assentament volem realitzar el comptatge i preparem el comptatge, contestant les preguntes que se'ns demana. L'entrada i sortida d'abelles abans d'iniciar el cens o l'aturada de vespes. Cliquem a si la caixa té alguna mesura de control i comencem el registre. El comptatge dura 30 segons i clicant el botó d'afegir comptatge anem comptant les vespes que veiem volant davant de les caixes. Un cop passats els 30 segons, ens deixa editar si és que ens hem equivocat en alguna dada i podem desar el comptatge a l'aplicació. Si volem realitzar un altre comptatge en el mateix assentament, ens demana si ho volem fer o no. En aquest cas no en realitzarem cap altre i les dades ja queden guardades. En l'apartat assentaments podem consultar una gràfica de la mitjana diària de vespes per caixa. Podem passar diferents mesos. Aquí a la pantalla d'inici se'ns va actualitzant la mitjana de vespes per caixa mensual. En cas de no tenir cobertura, en el moment de fer els comptatges, les dades queden guardades en l'aplicació i un cop es restableixi la connexió, les dades es queden guardades. La informació recopilada es podrà consultar sempre des de l'aplicació mòbil o entrant a la web alertavelutina.net i amb les dades de registre de cada apicultor. Per poder iniciar els comptatges al camp, en un abellar, cal primer de tot haver registrat l'assentament correctament. Cal realitzar els comptatges en condicions meteorològiques favorables i sempre que sigui possible en un rang horari similar quan les abelles i les vespes estan actives. Com a mínim, cal que realitzin comptatges en un 20% de les caixes de l'assentament. També seria òptim realitzar comptatges en totes les caixes de l'assentament. Cal que l'observador se situï davant de l'arna a una distància que no interfereixi en l'activitat ni de les abelles ni de les vespes i que tingui una bona visió de la part frontal de la caixa. Seguint les indicacions de l'aplicació, s'anotaran les dades del comptatge i es premerà el botó d'inici de comptatge. Cada vegada que una vespa interaccioni amb la caixa, caldrà prémer el botó d'edició per afegir una nova vespa al comptatge. En canvi, no es tindran en compte les vespes que passin volant per davant de la caixa. La durada d'un comptatge serà de 30 segons. Encara que no s'observi activitat i creiem que amb una ullada ràpida ja sabem les vespes que hi ha, cal mantenir tot el temps de comptatge, ja que és necessari que totes les dades de tots els observadors s'agafin de la mateixa manera, tant si hi ha presència de vespa o n'hi ha molt poca, com si hi ha desenes de vespes davant de cada arna. Un cop finalitzi el temps de comptatge, es podrà editar el valor obtingut, per si s'ha comès algun error, i llavors verificar que el comptatge s'ha realitzat correctament. A partir d'aquest moment ja no es podran canviar les dades del comptatge. Si en posterioritat es veu que s'ha comès algun error, caldrà comunicar-ho als gestors de l'aplicació. Les dades que els apicultors aportaran seran comptatges
de la vespa asiàtica en els mateixos arnars, els mateixos abellars, mentre que les dades que rebran serà informació a nivell municipal i a nivell comarcal de la pressió de la vespa asiàtica en relació al temps, al llarg del temps. Per això és molt important comptar amb la col·laboració del sector apícola i els apicultors a l'hora de recollir aquestes dades. Doncs només amb la participació de molts apicultors i apicultores serà possible cobrir un territori suficientment extens. Aquesta informació ens permetrà entendre quines són les variables que determinen la pressió i l'impacte de la vespa asiàtica en els arnars, però també facilitarà als apicultors i a les administracions competents el poder dur a terme una gestió efectiva de la vespa asiàtica. És per això que comptem amb la vostra participació.